Ara parlarem de la nutrició. I què és la nutrició? Què creieu que pot ser la nutrició? Energia. Sí, força encertat. Mireu, la nutrició és el procés pel qual els éssers vius obtenen les diferents substàncies que necessiten per viure. D'acord. I quines són aquestes substàncies que necessiten els éssers vius per viure? Us preguntareu. Molt bé, l'aire, respirar. Què més? Molt bé, beure aigua. I falta una... Sí, menjar. Molt bé. Mireu, els éssers vius necessitem oxigen perquè el nostre cos el combina amb els nutrients i així aconseguim energia. També l'aigua. Molt bé. Sabíeu que més de la meitat del pes dels éssers vius és aigua? Per això és tan important beure aigua. Perquè, posem un exemple. Quan fem esport, què ens passa quan fem esport? Suem, oi que sí? Doncs aquesta suor és l'aigua que surt del nostre cos. Per tant, l'hem de reposar, perquè si no ens podríem deshidratar. Per això és tan important l'aigua. I el menjar. Exacte, necessitem adquirir energia per poder viure. I a part d'agafar-la de l'oxigen i de l'aigua, també l'obtenim dels aliments que mengem. Ara mirarem entre tots com ha de ser una alimentació sana i saludable. Mireu, aquí tenim la piràmide nutricional. I direu, i això què és? Doncs, veieu aquesta imatge? Hi ha una organització que es diu Organització Mundial de la Salut que va decidir agrupar els aliments i ha fet aquesta piràmide. Els ha agrupat en 3 grups. La base, veieu això? Tot això d'aquí és la base. La veieu? Perfecte. Doncs a la base ha posat els aliments que s'han de consumir cada dia, diàriament. I quins aliments són aquests? A veure, què veieu? Molt bé, verdura, molt bé. Fruita, sí. Què més? Cigrons, perfecte. Arròs, molt bé. Pa, Què més hi ha? Aquí, què tenim aquí? Formatge, llet i iogurts, molt bé. Després, a la següent part, trobem els que es recomana que es mengin durant la setmana. I quins tenim aquí? Ous, molt bé. Què més? Llegums, peix i carn, d'acord. I a la part superior, a la de dalt, veieu que és més petitona? Doncs aquests són els que recomana que es mengin de tant en tant. I quins tenim aquí? Llaminadures, i tant, per suposat. Refrescos, brioixeria, molt bé. Galetes, suc, què més? Patates fregides, embotits, mantega, exacte. Aquests són els que s'han de menjar de tant en tant, no cada dia. A més de tot això, què és l'important? Fer activitats físiques cada dia, moure'ns, fer esport i beure més aigua. Val, sí, tot això està molt bé, però i quan mengem, què passa amb tot aquest menjar? Què passa? Com es transforma? On va a parar? Doncs mireu, de transformar el menjar en energia s'encarrega el sistema digestiu. D'acord? Anem a veure'l. A veure, el menjar, per on entra?
Molt bé, per la boca. Passa per aquest tub d'aquí, que es diu faringe, que el tenim aquí al coll. Després va parar una mica més avall a l'esòfag, que està aquí, exacte, i que porta el menjar a on? A l'estómac, que està aquí a la platja. I aquí a l'estómac és on es fa la digestió. Sabeu que a vegades els pares diuen que esteu fent la digestió, vigileu. Durant més o menys una hora. Llavors, durant aquesta digestió, els aliments es desfan i es transformen en nutrients, que és el que necessitem per tenir energia. Llavors, veieu això d'aquí tan llarg? És l'intestí prim. I aquest és el que fa que tots aquests nutrients que necessitem passin a la sang i puguem tenir energia. I els aliments que el cos no vol, veieu aquest d'aquí? Això és l'intestí gros. Doncs aquí van a parar els aliments aquests que hem dit, els que el cos no vol. I llavors els ha d'eliminar. I algú sap per on s'eliminen els aliments que el cos no vol? Molt bé. Per la caca. Exacte. Molt interessant tot això. I què us sembla si ara fem entre tots nosaltres un menú saludable? Sí? Doncs va, som-hi!